ha passat, està en Austràlia. El problema no és tant, perquè sí que se denuncia, si la pregunta era, sí que se denuncia. El que passa és que antes no te'n dones compte que t'ho han furtat, ha passat molt de temps, passa una teixena de documentació d'arxiu, ara està tot més controlat, però una documentació d'arxiu en el que no hi hagueu un inventari, en el que no hi hagueu un control, se col·loca entre les teves fulles i se l'emporten. Quan se dona compte de l'arxiver que li falta? Quan se torna a demanar. Pues en els llibres passa el mateix. Esta és l'operació Biblion. L'operació Biblion, ja m'estic repetint, però jo és que només vull que sapigueu de quantes biblioteques van arribar a treure matèria. Els documents que se van recuperar van ser restituïts a la Biblioteca de Castilla-La Mancha, Biblioteca Pública del Estado en Toledo, Biblioteca Pública del Estado en Soria, Biblioteca de La Rioja, Biblioteca Pública del Estado en Logroño, Biblioteca General de Navarra, Biblioteca Histórica de la Universidad de Valladolid, Biblioteca de la Universidad de Navarra y Biblioteca Capitular del Cabildo de la Catedral del Burgo de Osma. Vull dir que quan va passar lo de la Biblioteca Nacional va haver tot una sèrie de mateix modus operandi a moltes biblioteques, sobretot de Castilla-La Mancha i de Castilla-Lleó. Era el cabecilla de l'operació, és una persona que es deia César Gómez i se va dedicar aquest estiu a fer... Exactament. El fet que moltes biblioteques se donessin compte va fer que el que parlàvem abans, que la Guàrdia Civil pogués treballar ràpid. Si no, són llibres molt avellidors, de l'Esetge, d'Esset, sobretot. Però Geografia de Claudio Ptolomeo, L'Arte de Navegar de Pedro Medina, La Cosmografia de Petrus Apianus, són uns llibres que estan buscadíssims pels bibliòfils, s'haguessin col·locat amb moltíssima facilitat. Però bé, aquesta història que acaba bé, no? Les profecies de Michel Nostradamus. Bé, aquest és un llibre perdut, però perdut perquè no sabia que el tenien. Dos periodistes estan fent un treball, un documental, sobre Nostradamus i se van a la Biblioteca Central de França i demanen a veure quin hi ha sobre Nostradamus. Comencen a mirar i hi ha un llibre que està catalogat com a Fondo Vittorio Emanuele 307. Explica la curiositat i el demanen. I quan ens troben el llibre són les profecies de Michel Nostradamus. Este estava perdut però no estava espoliat. Este també és una història que acaba bé. Vull dir que este món del llibre antic encara té sorpreses. El llibre és de l'any 1629. Bé, Palacio de Lambeth. El Palacio de Lambeth és el palau que ocupa l'obispo de Canterbury. Bé, reben una carta en què els diuen que durant 50 anys els havien estat furtant llibres. I els avisa, que si no ho sabien, sí. Jo he estat furtant durant 50 anys llibres. Eren les indicacions que una persona havia deixat en el seu testament. El càrrec de consciència li va fer deixar una carta al seu abogat per això. Llavors, quan reben la carta, es queden molt sorpresos perquè no eren conscients dels llibres que els havien estat furtant. La persona furtava llibre i feia desaparèixer la fitxa catalogràfica de cada un dels llibres. Estos no s'han pogut recuperar. Jo l'he portat perquè és una història que no acaba bé i d'una institució que se suposa que vella pels seus llibres. Comèdia de Calisto i Melibea, la millor falsificació de la història. La tragicomèdia de Calisto i Melibea està incompleta. Entonces, una persona, per a poder vendre-la, va agafar un dels exemplars que existís i la va completar, intentant falsificar les fulles que li faltaven. La va poder col·locar a la Biblioteca Complutense, a la històrica de la Complutense.
les falsificacions, a banda en el món de l'art, també existeixen en el món del llibre. Per què? Pues perquè augmenta moltíssim el valor. Si fins ara totes les obres que tenim de la Celestina, totes les exemplars estan incomplets, i jo te presento un exemplar complet, això puja de preu com l'espuma. Els diners que estan sempre darrere de totes aquestes històries que jo vos estic contant, porta a casos com aquests, a falsificar la tragicomèdia de Calisto i Meribea.